En aquest ben dit parlarem dels anglicismes lèxics, és a dir, de les paraules interferides per l'anglès. Alguns anglicismes tècnics poden resultar necessaris, però n'hi ha un bon grapat que no aporten cap matís significatiu que no tinga ja la nostra paraula original. Quan se n'utilitzen, pot ser i pesen motius subjectius, perquè fa més modern o perquè té connotacions de cosmopolitisme o de novetat. Així, per exemple, look no aporta res que no expresse ja imatge o aparença. Això donarà un nou look a la col·lecció. Això donarà una nova imatge. Cash no diu res més que no diga efectiu o en efectiu. T'ho pagaré en efectiu. Online no aporta res que no expresse en línia, igual que dir show per a espectacle o know-how per a saber fer. Els anglicismes abunden sobretot en les tecnologies de la informació i comunicació, que sovint s'han difós a partir d'aquesta llengua. Tablet en compte de tauleta, link per a enllaç, reset per a reinicialitzar, spam per a correu brossa, like per a m'agrada o gamificació per a ludificació, a partir de lúdic, que vol dir referit al joc. La llista podia ser ben llarga, però ara ens centrarem en aquells anglicismes que són més imperceptibles perquè prenen una forma que ja existeix en la nostra llengua, encara que siga amb un altre significat. Vegem-ne uns quants casos que sovintegen sobretot en el registre escrit i àmbits periodístics o acadèmics. Sever en compte de greu, com en les defectuoses malaltia severa, pobresa severa o sequera severa. Sever realment vol dir rígid, estricte o inflexible i fa referència quasi sempre a comportaments humans. Tenia uns pares severs que el castigaven per no res. Era una mestra distant i severa. Va imposar una disciplina severa o uns costums severs. Quan ens referim a les formes més extremes d'una malaltia o afecció o de condicions ambientals o socials, hem de parlar de greu, agreujat o extrem. Malaltia greu, sequera greu, pobresa greu o extrema. Per la seva banda, rang vol dir grau social o jeràrquic i té un ús molt limitat. Llavors, el txec no tenia el rang de llengua oficial. En l'alta edat mitjana, l'art ocupava el mateix rang que l'artesania. Els ducs volien trobar-li una esposa del seu mateix rang. Però per similitud gràfica, rang s'usa sovint per a traduir range, que en l'anglès no fa cap referència a grau ni a estatus, sinó a l'abast, a l'amplitud d'un fenomen entre dos punts extrems. Aleshores, segons el cas, podem dir-ne interval, que és l'alternativa més general, abast, gamma, franja, sèrie o ventall. En un adult, el ritme cardíac presenta un interval de 60 a 100 batecs per minut i no presenta un rang de 60 a 100 batecs. La gamma de vehicles va dels utilitaris als esportius de luxe i no el rang de vehicles. El 1987 es va signar un tractat sobre forces nuclears d'abast mitjà i no de rang mitjà. La franja d'edat dels afectats va dels 43 als 76 anys i no el rang d'edats. Ben dit, anomenarem amb paraules nostres i corrents la tauleta i no la tablet, els enllaços i no links, els m'agrades i no likes i la ludificació i no gamificació. I parlarem de malalties, sequera o pobresa greus i no severes. I evitarem rang per a dir interval, franja, gamma, abast o sèrie.